Egipte ha donat per acabada les eleccions de 3 dies on l'actual president Al-Sisi parteix com a favorit. La comissió electoral ha anunciat que castigarà amb una multa de 28 dòlars els que no votin i ha considerat l'abstenció com un delicte electoral. La participació és l'única incògnita de les eleccions on 60 milions d'egipcis estaven cridats a les urnes. L'oposició ha considerat una farsa les eleccions en què els grans absents dels col·legis electorals han estat els joves.